A Felicicat desgranem la felicitat laboral en 6 tipologies de benestars: l'emocional, el físic, el nutricional, el social, l'econòmic i el medioambiental. Per tant, i partint d'aquesta classificació, quan una empresa, sigui quin sigui el sector i siguin quines siguin les seves necessitats i objectius, ens demana o bé un workshop o bé un programa formatiu específic, el disseny de l'experiència sempre gira entorn de combinar el màxim número de benestars possible. I amb quin propòsit, us preguntareu? Doncs molt senzill, amb la voluntat de que es compleixin les anomenades 3 S's. Sorprendre, sensibilitzar i sumar. Sorprendre perquè ens agraden els reptes formatius. Les temàtiques més clàssiques funcionen i sempre funcionaran i les trobareu presents en els nostres programes formatius. Però a la vegada a nosaltres ens agrada també presentar altres propostes més creatives i més disruptives. Sensibilitzar perquè qualsevol taller o programa aspira a provocar i despertar certs sentiments, certes emocions, sobretot a conscienciar els assistents sobre una o diferents situacions. Situacions o bé de l'empresa o bé de les persones que formen part d'aquesta empresa. I la tercera és sumar. Sumar perquè una formació va molt més enllà del coneixement que ens aporta. L'experiència que genera un cop acabada sempre ha de respondre a una pregunta, que és en què ens ajudarà aquesta formació a incrementar el nostre benestar tant personal com de la pròpia empresa. Què és el que ens enduem d'aquestes sessions? Quines eines i quins consells puc aplicar a partir d'ara per seguir sumant? Sumar o bé amb temps de qualitat o sumar amb la capacitat de ser conscient amb el que fem, de com actuem o fins i tot de valorar el que tenim. Amb tot això, a Felicicat us esperem amb els braços ben oberts per ajudar-vos a avançar i a oferir-vos una proposta formativa de qualitat i diferencial. Sabem l'impacte que pot generar una formació en les persones i en els equips de treball. Aquí ens teniu pel que necessiteu.